Que passen teta, Sí que es passen bé, sí, estaven molts. Ara he vist el cavall, ara he vist el cavall. Denali! Vine aquí! Està que vol, He guardat el llom eriçat, Sí, sí, no, entra en... Nani! Vine aquí, maca! Molt bé, aquesta nena! Molt bé, aquesta Denali! Molt bé, aquesta Nani! Molt bé! Sí, tot, que té més xungo que gos, Molt bé, molt bé! El va vigilant ella. Sí. Bueno, ja... Què passa, nani? Què vols tu? Què vols tu? Mira, dos que n'hi ha. No distingis l'altre. No sap que aquestes bèsties immundes estan... N'hi ha més i que n'hi ha de diferents colors, encara. Aquest estri pot una mala... Molt bé, molt bé. Molt bé, aquestes nenes, molt bé. Ui, com posa el cap, anant... Estic fot fred, Se m'estan congelant les mans. Jo tinc la motxaca. Estava pensant el mateix. Quan vulguis pleguem, Perquè penso que encara espero la tornada. No sé, ja ha filat, Jo aquí no el distingeixo gaire, clar. Denali! Vol, Què t'ha passat, nani? Santa, com corre aquest bitxo, Déu-n'hi-do. Denali! Vine aquí, Denali! Què? T'has precipitat. Sí. Veni, Què passa, nani? Què passa? Estàs tu? Molt bé, aquestes nenes, molt bé, molt bé. Molt bé, aquestes nenes. Molt bé, Està anant molt bé perquè la Denali s'està donant compte que no li fan cas. Opa! Ui, que ja ha filat. Sí que ja ha filat. Ja ha filat. Passa que està molt alt. Només n'hi ha un. Està emprenyant, que no el pot agafar. Però no li fas mal, quan agafi. Hosti, Déu-n'hi-do, la Dani ve a la guerra, Amb una d'aquestes no que no surten una queixalada. Una mica ja se la foten ja. El que passa que tenen molt bon control les dues. I tenen pell, no? Ui, el dia que li agafava el morro o el cap. Què fem, tirem avall? Amunt. Ja tornem? Cap a casa, sí, com les 7. Bueno, posem les mans a la butxaca. Bueno, jo és que només porto això i un jersei. Jo és que no tinc fred, només a les mans. Però és que més avall, tampoc no podem anar, que ho tenem. Bueno.
doncs? Vinga. Ves tirant cartes, ves tirant. Ui, què està passant? No res, ja ho veus. Molt bé. Mira, hi ha ranilla. Hi ha ranilla. Rana? Ranilla. Renilla? Això és com a cavall? Renillar? Mare de Déu, Domènec. Cony, no m'he inventat jo, a mi que m'expliques. I la de nadie no ha reaccionat, no? No massa. Home, l'altre dia feia més impressió perquè anava d'un costat a l'altre del tancat. Sí, avui aquí està molt quietet. Ja, jo m'estic plant de fred. Sí? Cansada, d'anar-hi? Oi, quin mareig, oi, quin mareig. Oi, trampa, trampa. Unes trampes, unes ànimes o tu? D'anar-hi, nen?